de Sant Joan. I a nit, de nou, el barri, un dels més bonics, més antics de València de la Cerea, se va omplir de música, de tradició, de sentiment. En ell recorregut per el barri de la Cantà, albaes, danses i una festa que s'ha recuperat, que no es feia molts anys i des de fa 15 anys s'ha recuperat aquesta festa, que és com l'aperitiu d'este cap de semana de esa gran festa en honor de Sant Bull. Pues yo me voy corriendo al barrio de la Cerea, que está de fiestas, el Santíssim Crist del Sant Bull. Ya comenzaron el festes. ¿Seguro? Sultana dels Fallerets, li agraden molt els animals i sobretot els gossos. Bueno, quines veus que han omplit d'alegria, de tradició, aquests carrers del barri de la Cerea. I una de les veus masculines preferides meues, sense cap de dubte. Xavi de Vétera, que després diu que altres diuen, no? Xavi és de les millors veus que n'hi ha. Moltes gràcies. I el plaer estar així per primera vegada. ¿No habías vingut mai al barri de la Cerea? No, jo la primera vegada que canten esta canta. I què te pareix? Què te pareix estos carrers? Pues molt xulo, i a damunt és una de les antigues d'ací de València, pues encantat. Bueno, tu ja tens experiència. Jo ja són 15 anys els que estic venint així a esta festa. Bueno, què te pareix que s'ha recuperat esta festa perquè fa 15 anys que va començar a treballar la cantar per els carrers, les danses, tot? Me pareix molt bé perquè, segons la història, és una de les més antigues i s'havia, no sé, no se feia, ¿vale? I bueno, el senyor Antonio mos digué, Brauli també, i anem a fer-ho. I bueno. Pues així a cantar i que han vingut inclús alumnes teues. Sí, Carmen de Chiva, mos ha cantat dos cançonetes. Molt bé. I al costat de Barabissa, les imatges, que sempre n'hi ha uno que està a l'orella, al costat, i va dient les coses que tenen que cantar, que això s'improvisa, no? Sí, és un cant improvisat, el cant valencià és un cant improvisat, sobretot en les salves. Una cosa t'hauran ja soplat, per exemple, quan estaven davant de la xiqueta o del president infantil, que si és del Real Madrid o no és del Real Madrid, si la xiqueta li agraden els gossos. Sí, home, claro, ahí està la figura molt important, en este cas de la llistera o el llister, que és el que va en una llista, va dient els noms de la persona i les característiques de la persona. En este cas, pues, sobretot que el xiquet, el president infantil era del Real Madrid, que a la xiqueta li agradava el ballet, totes aquestes coses. Ai, mi bon amic Domingo, hoy solo tenim un besó i a Broli que va ser amb don Antonio Bellido, que em va dir fa uns anys, quasi 15 anys, anem a recuperar la cantada del barri de la Cerea. Exactament. Gràcies a Bellido pues s'està fent això, pues, lo que passa que cau en dijous, però s'ha recuperat i cada vegada més gent a veureu. Més gent, els casals, els balcons, les cases s'han cantat com antigament es feia en un barri, quan arribaven les festes del barri, cantaven les clavarieses o a la gent coneguda. Domingo, què t'ha paregut? Tu ja havies vingut altres anys? Jo ja havia vingut i ja havia participat en algunes ocasions i uns anys me vaig tornant jo, uns anys se va tornant el meu germà i este any m'ha tocat a mi vindre a disfrutar en Brauli. Però m'han dit, Domingo, que m'han dit que abans de tocar el tambor, l'altre dia que vas tocar la dolçaina, ara vols cantar al bar, Iniciamos. Pues un día, mira, compromís en el programa, un dimarts, cantes un alba, t'atreveries? No dic que no, però un poquet més endavant. Y disfrutant d'esta festa, i un anem a l'especial nit de primavera per este barri tan bonico de la Cerea, la que és en la clavariesa de Sant Bull, doña Amparo Chova. Bueno, que l'ha paregut esta nit al Baes, esta cantar per estos carrers que vostè coneix també.
Pues és molt preciós, himne cantar en este barri és, bueno, meravellós, meravellós. Ha sigut molt emotiu i, bueno, ho ha disfrutat molt. Estem davant de l'altar on pujarà la imatge de Sant Mur el pròxim diumenge al voltant de les 8 de la nit. La processó és a les 7. El barri de la Cerea està de festa, la festa més antiga, festa de carrer del Cap i Casal. M'agradaria, doña Amparo, que convidara de nou a tota la gent a vindre este cap de setmana. De manera molt especial, el diumenge a la processó de Sant Mur y la puja de Sant Mur. Bueno, pues como ya dije otro día en tu programa, invito a toda Valencia, a todos los que sean ciudadanos de Valencia y de las afueras, me da igual, que acudan a este barrio tan entrañable, tan querido, y que tanta devoción tienen por la imagen de Sant Mur, por ese Sant Mur que no padece, que está en la gloria, y entonces creo que es muy bonito y muy digno de admirar. Nosaltres així estarem el diumenge per la vesprada en la processó, en la dansa que fa a ser el carrer que n'hi ha enfront i el moment tan emotiu quan este altar puja la imatge de Sant Mur. I no ha pogut evitar les llàgrimes quan ha escoltat una alba que l'han dedicat a vostè. Pues sí. ¿Usted es de así del barrio? Y soy del barrio. Del barrio de la Cerea. De la Cerea. Mi padre era Antonio Bellido, presidente, y mi hermano es Toni Bellido, presidente. Claro, claro, claro. Y cuando me casé me fui a... Pues ahí está la festa del barrio de la